I avui tornant al món dels personatges misteriosos, foscos, inquietants, com són les bruixes. Sí, senyor. Avui una bruixa, concretament. Recordeu un dia que vaig dir que volia dedicar un parell de dies, un parell d'edicions a parlar de bruixes i que així ens ho poliríem tot? Esclar. Doncs vaig mentir. Vaig mentir com un porc, Però perquè... vaja, Déu-n'hi-do de les bruixes que vam parlar aquell parell de dies, Moltes. Però està revisant l'Enciclopèdia de les Bruixes, que és un llibre que m'ha fet arribar la meva germana, i, noi, és que n'hi ha moltes. Per tant, n'hi ha moltes. N'hi ha moltes i molt excusa de interessants. sobres per tornar a parlar de bruixes i més a Catalunya, que n'hi ha unes quantes. Sí, senyor, sí, senyor. Avui parlem de la vella de Puigmorens. Molt de gust, I si ho senyor. llegeixes malament, és la vella dels pulmons. Però no, és de Puigmorens. De Puigmorens. Sabeu on és Puigmorens? Doncs millor que no ho sapigueu perquè m'agrada anar a esquiar allà perquè no hi ha ni Cristo. I val 3 pessetes al Forfè. Si més val que no parlem de les estacions d'esquí de Puigmorens. De Porter Puigmorens, no. És un d'aquells pobles que no se sap si són catalans o francesos. Pista, són francesos. És França, és França. Però en l'època de la vella de Puigmorens, allò era Catalunya. I per molts encara ho és, Perquè, noi, això de Catalunya Nord, França Sud... Sempre hi ha aquell reducte de gent que pensa que tard o d'hora tornaran a algú Catalunya. hauria de fer un tractat o alguna per veure si ho arreglem, això, No estem en èpoques de tractats, Un tractat de Pirineus. Costa una mica, Sí. Ara, fer un tractat, costa molt fer un tractat pel que sigui. Són molt sopars. Molt. I paguen presa, en fi. Vet aquí una vegada que hi havia una vella coixa a qui tothom anomenava la vella coixa. L'originalitat dels noms a vegades brillava per la seva absència. Però per què complicar-se, també? També. Si és una vella coixa, doncs la vella coixa. No La coixa. Si és coixa li dius la cega, llavors és que despistes una mica. No ens aclarim. Per què sabem que era una bruixa? Perquè ho hem dit molt a la valenta, que era una bruixa. Doncs pels següents motius. Apunteu, si sou caçadors de bruixes o wannabes caçadors de bruixes. 1. Cuinar un gat negre en una olla. El gat va sortir de color blanc o era un altre gat. Que pot ser que sí, és el vell truc dels coloms. De la olla amb doble fons. Sí, senyor, el vell truc. 2. Tenia llibres prohibits a casa. Ui. Què és un llibre prohibit? Doncs els llibres, aquells grimoris de màgia negra, el Petit Albert, el Drac Vermell, tot. Alguna cosa de Jorge Bucay també contaria com a llibre prohibit? En aquella època sí. En aquella època cremaven. Tenia una marca a l'esquena en forma de pota d'ànec. Coi. És complicat, A l'esquena, ha de ser. Si és a l'altra part del cos... No, a sota l'omoplat, concretament. Allà on hi ha la punxa, doncs allà una forma de pota d'ànec que es veu que és la marca que et fa el diable. Que Déu-n'hi-do, ja et podia fer una creu al darrere el clatell. Però doncs no. Una pota d'ànec a darrere l'omoplat. I número 4, motiu pel qual podia ser una bruixa, és un dia la van veure que pixava al mig del camp, remenava el pipí amb un bastó i automàticament es posava a ploure a bots i barrals. Definitiu. Això és un clàssic de les bruixes. Es pixen, ho remenen amb un bastó... I es posa a ploure. Plou. Però això no té per què ser dolent, No. I a Múrcia pagarien molts diners. Ara més hi ha 1 milió de murcians pixant al mig del carrer. No fos cas que siguin bruixes o bruixots. Podria ser. El cas és que la gent no li va donar més importància al tema i la deixaven fer. Perquè devia ser que necessitaven pluja o el que fos, no estaven per cremar gent. Total. Fins que un dia uns llenyataires estaven al bosc i van sentir crits de "ajudeu-me". Crits d'ajudeu-me. Atenció. Miren cap a la dreta, miren cap a l'esquerra, van venir els crits i van mirar cap a dalt i allà van veure la vella coixa dalt d'un arbre despullada. Ai. Els llenyataires li van preguntar què hi feia allà, que és el normal que fas. Molt assenyats, aquests llenyataires. Molt assenyats. I la vella va dir que si l'ajudaven a baixar, els hi concediria qualsevol desig, ja que era una bruixa i havia fet un pacte amb el diable que li donava poders sobrenaturals. Doncs, i per què no li van dir, doncs baixa? Exacte. És el que podien haver fet. Però què van fer? Què van fer els llenyataires? Doncs el que faria qualsevol català. Van començar a moure l'arbre fins que la vella va caure de dalt i va rebentar-se el cap contra el terra. Després la van agafar i la van enterrar al bosc, sense posar ni una creu a sobre. Moraleja! No demaneu ajuda a un llenyataire català. En principi seria aquesta la que en traiem, perquè, nois, allà està enterrada la vella Puigmorens, una senyora que, bé, no va poder fer res més que morir aplastada. Queden molts enigmes per resoldre, Què hi feia dalt de l'arbre, perquè aquells llenyataires no van cedir a la temptació de escolta, la baixem i li demanem que ens porti un Ferrari. Li demanem or. Li demanem el que sigui. Volem saber el secret de poder volar despullat per la nit. No, res. Homes rudes. Homes toscos. Homes matossers. Una bruixa despullada dalt d'un arbre, a terra.